Bona vespre. Estem dia 5 de març, com cada any, i commemorem el Dia Internacional de la Dona. Un any atípic per les circumstàncies que ens ha donat la pandèmia, però no per això hem deixat de recordar-nos. En primer lloc, vull donar les gràcies a tota la gent que, junt a la Regidoria de Benestar Social, ha col·laborat per a fer una setmana d'alguna manera en memòria de la dona. Donar les gràcies a l'agrupació feminista de la Lliga de Dones, a l'Associació de les Mestresses de Casa i en especial al meu company i regidor de Cultura, a tots els altres companys, a Comunicació. Tots en un equip hem fet una setmana que d'alguna manera commemora este dia. I, com no, commemorar també a totes les dones que al llarg d'aquest any ens han deixat i que de segur estarien apoyant aquesta causa. Pues bé, estem així el 8 de maig. És una data destacada en el calendari internacional per a recordar que la desigualtat de gènere encara és una realitat a tot el món i que si bé han sigut molts els assolaments aconseguits, queden moltes injustícies per superar. El Dia Internacional de la Dona commemora la lluita de les dones per aconseguir la igualtat en la societat i és, per tant, una jornada de reivindicació i lluita contra la desigualtat entre homes i dones, representant a més una ocasió per al record i homenatge a les dones que van impulsar aquests ideals. Un dia de reivindicació i de visibilització dels enormes esforços que realitzen dones i xiquetes a tot el món per a forjar un futur més igualitari i recuperar-se de la pandèmia de la Covid-19. La participació de les dones i l'adopció de decisions per elles de manera plena i efectiva en la vida pública per aconseguir la igualtat entre els gèneres i l'empoderament de totes les dones i les xiquetes. És clau en l'acció local. Reivindiquem el dret de les dones a la presa de decisions en totes les esferes de la vida, la igual remuneració, la distribució equitativa de les cures i el treball domèstic no remunerat. Tots els éssers humans som iguals davant la llei i hem de tenir l'opció de gaudir d'idèntiques oportunitats per a desenvolupar les nostres capacitats i talents, i qualsevol obstacle és infranquejable per a la realització de la plena igualtat entre homes i dones. Les dones es trobem en la primera línia de la crisi de la Covid-19, com a treballadores de la salut, cuidadores, innovadores i organitzadores comunitàries. Arran de la pandèmia, han sorgit nous obstacles que se sumen als de caràcter social i sistemàtic que persistien abans i que frenen la participació i el lideratge de les dones. Ens adherim a la campanya de la Direcció General de l'Institut de la Dona. Som nosaltres les que triem, les que curem, les que fem cada dia en cada casa. Ho fem en els nostres treballs, poc valorats, mal pagats. Les imprescindibles no deixarem de lloc per la igualtat. Quan les dones de tots els continents, separades i separades per fronteres nacionals, diferències ètniques, lingüístiques, culturals, econòmiques i polítiques, s'uneixen per a celebrar el seu dia, estem davant una tradició d'almenys 90 anys de lluita en pro de la igualtat. La justícia, la pau i el desenvolupament del mantenir també el record d'aquelles dones artífices de la història que van lluitar en peus d'igualtat per una major participació de les dones. El dia 8 de març va ser institucionalitzat per decisió de les Nacions Unides en 1975 com el Dia Internacional de les Dones, admetent la necessitat de dissenyar polítiques públiques que corregisquen aquesta situació de desigualtat. Recordar que la democràcia no es pot construir sense les dones. És ineludible l'adopció de totes les mesures necessàries a tots els nivells, local, autonòmic,
estatal, europeu, per aconseguir una participació igualitària de dones i homes en els processos de construcció i la presa de decisions. Com a entitat local, ens adherim a aquesta declaració reafirmant el compromís amb els drets humans, amb els drets de les dones, amb la igualtat real d'oportunitats entre homes i dones, demostrant la voluntat de cooperació a nivell global d'aconseguir entre tots i totes l'objectiu 5 de l'Agenda 2030 de Nacions Unides, que té com a objectiu posar fi a tota forma de discriminació contra les dones, perquè la igualtat de gènere no és una qüestió d'un dia ni d'un mes, ha de ser un compromís ineludible de tota la ciutadania en el seu conjunt i perquè el 8 de març ha de consolidar l'aconseguit per a poder continuar caminant cap a un món lliure de desigualtat, emprenedor i solidari, una terra productiva, col·laborativa, corresponsable, conciliadora i justa, en definitiva, una societat igualitària en llibertat. Per la igualtat de dones i homes.